Evangeli segons Lluc, capítol 6, versets del 12 al 19. Un d'aquells dies, Jesús va sortir a la muntanya a pregar i es passà la nit pregant Déu. Quan es feu de dia, va convocar els seus deixebles i va escollir-ne 12 d'entre ells, que designà amb el nom d'apòstols. Simó, a qui anomenà també Pere, i el seu germà Andreu, Jaume i Joan, Felip, Bartomeu, Mateu, Tomàs, Jaume, fill d'Alfeu, Simó, l'anomenat Zelota, Judes, fill de Jaume, i Judes Iscariot, el qui després el trairia. Jesús va baixar amb ells i es va aturar en una plana, amb una bona colla de deixebles seus i una enorme gentada del poble vinguda de tota la Judea i Jerusalem i de la marina de Tir i de Sidó, que havien vingut a escoltar-lo i a fer-se guarir de les seves malalties. Els afectats d'esperits dolents es posaven bons. Tota la gent s'afanyava a tocar-lo perquè d'ell sortia una força que guaria tothom.